Zamora, carrer molt comercial, ple de botigues. Carrer que puja a la Plaza Mayor, Plaza Mayor, Ayuntamiento. Una plaça força maca, Palau de Justícia. Carrer principal a les 5 de la tarda. No hi ha ningú. Carrer Santa Clara es diu? Sí. I al migdia estava com un ou. No sé, que la calor es nota. Divendres tarda. A Zamora com a Segòvia, un piló de taules al carrer. La Virgen de la Soledad. Una altra església de Zamora, a prop del riu. Anem baixant, a veure si veiem el pont de pedra, que és un dels símbols de Zamora, i cigonyes arreu. N'hi ha moltes, El museu aquí sota. I més cigonyes. La pujada i el pont de pedra que no es veu des d'aquí. Pont de pedra de Zamora.
al fons el Puente de los Poetas. I a l'altre costat el Puente de Hierro. I un gosset que té molta calor. Mira aquell gos. Nedador. Ah, deu tenir molta calor. Les Acenyes, antics molins propietat de l'església. I allà a l'altre costat del riu, Los Pelambres, que ve a ser la platja de Zamora. Una altra acenya, els molins tenien diferents finalitats, des de fer teixits o a moldre. Plaza de San Claudio y Iglesia. Y cigüeñas. Y cigüeñas. Y salen para la Semana Santa. Ahora no, ahora Está no. mejor canalizado y está ese paseo que hay ahora.
Pero una època que sí. Inclinació. Ja de cap a la catedral i pel castell. Venim des del riu, una petita pujadeta i ja hi som. Sí, sí, sí. Castillo de Zamora. El parc del castell, molt guapo. Una mica, però la visió no és gaire bona. Señoras del Castillo, de irás y no volverás. Continuem fent volta a la muralla per la part de dins. De tant en tant hi ha unes escultures molt estilitzades d'un tal Baltasar Lobo. Bueno, li convindria una bona reforma, A les muralles del castell. Pot fer tota la volta.
Una casa amb una església en el pati. Una altra església. No fas ni 100 passos que no en trobis una.